Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com cada matí, prenent el pols a l'actualitat tarragonina, després de repassar les notícies més destacades de la jornada, temps per obrir la segona part del programa, temps per l'entrevista, avui per recordar una època, un aniversari, els 50 anys de l'arribada dels estudis universitaris de Filosofia, Lletres i Ciències a Tarragona. Això passava el 1971, en el curs 71-72, un dels primers docents d'aquella universitat tarragonina, avui ens acompanya al programa Antoni González Sant Martí, professor jubilat de filologia grega i coautor amb Enric Oliver i Josep Maria Prats d'un llibre que explica molt bé tot això, la història dels estudis universitaris a Tarragona, un trajecte de 800 anys. Antoni González Sant Martí, molt bon dia. Bon dia. Bon dia i benvingut al programa. Gràcies. Què recorda d'aquella època del 71-72, d'aquells primers anys, d'aquella Tarragona encara sota la dictadura franquista? Jo diria que el 71 no vaig tenir l'oportunitat de ser-hi quan va començar el 71. Vaig venir a fer els primers exàmens que es van fer per accés a la universitat, l'any 71. Però abans jo encara estava a la Universitat de Barcelona. I l'any 72, és a dir, un any després, se'm va demanar que vingués un any per organitzar una mica l'àrea de filologia grega. I recordo que realment era, diguem-ne, una situació molt precària, una situació molt d'improvisació. Havia sigut el resultat, diguem-ne, d'un acord més polític que acadèmic, i emparat amb la llei que hi havia de l'any 1970, la Llei General d'Educació, i jo crec que es va iniciar això, sense una certa temeritat, sense saber ben bé el que es volia fer. Fortunadament ens vam reunir una sèrie de persones que en aquella època tots érem la majoria joves, i els que no eren tan joves també eren amb esperit molt jove, i jo crec que sempre he definit que això era una empresa i el resultat d'una gran il·lusió. Vam posar una gran il·lusió en tirar això endavant, en desenvolupar un projecte, vam tenir clares unes idees, concretament vam tenir molt clar que nosaltres no volíem ser un simple col·legi universitari, que és el que es preveia que fos, que és el que preveia, a més, la Llei General d'Educació, però nosaltres enteníem que no havíem de ser aquí simplement unes aules a 100 quilòmetres de Barcelona per impartir simplement docència. Enteníem que la universitat era docència i recerca en aquell temps, i per tant que si no fem recerca no podríem fer una bona docència. I per tant va ser un projecte d'il·lusió que ens vam sumar i que a més també va coincidir, i no ho hem d'oblidar-ho perquè penso que el context és molt important, va coincidir amb una època d'una gran il·lusió social del canvi. Clar, eren les acaballes del franquisme, no? Es veia venir, no? Es veia venir, era el moment del canvi, i això, diguem-ne, crec que va també contribuir a que tots la nostra il·lusió, diguem-ne, estés contextualitzada amb una societat, amb una il·lusió d'un canvi i de renovar tot un país. Mitjans precaris, diu, però molta il·lusió, però, i a més, el primer curs, segons les dades que s'obtenen, hi ha més de 300 alumnes només a Filosofia i Lletres. Sí, sí, sí. Això volia dir que hi havia un interès, segurament, gran, perquè hi hagués estudis universitaris a Tarragona. Sí, perquè, a veure, fins i tot encara li donaré una dada més propera. Quan va iniciar-se la Universitat Rovira i Virgili, i per tant ja estem parlant de l'any 92, el 72% aproximadament d'estudiants que teníem a les nostres aules era la primera generació familiar que anava a la universitat. És a dir, què vol dir això? Que aquí a Tarragona hi havia molta gent que per no tenir universitat no tenien accés als estudis universitaris, als estudis superiors. Clar, no podien anar a Barcelona. Exacte, no es podien permetre el luxe. A veure, perquè anar a Barcelona volia dir també tenir uns costos d'assegurament de residència i de desplaçament. I deixar moltes vegades la feina. Clar. A veure, jo sempre dic que a vegades es parla molt de les beques als estudiants. I jo sempre dic que el problema és pagar-los la beca, jo que tingui la beca i els estudis els siguin gratis o la matrícula i una petita beca, això no soluciona el problema. Perquè el problema moltes vegades és la necessitat de tenir un sou. I si no tens aquest sou, tu no pots fer els estudis. I anar a Barcelona volia dir, per aquesta gent, deixar la feina, per tant, no tenir un sou, pagar-se una estada fora a casa seva, i això moltes famílies era impossible. Per tant, quan, diguem-ne, es van instal·lar aquí els estudis universitaris, va haver-hi molta gent que va poder estudiar, que no podia estudiar. Després va haver-hi moltes persones, també, que ja tenien un petit títol, o eren funcionaris,
i necessitaven promocionar-se. I per promocionar-se necessitaven tenir uns estudis superiors. És a dir, si eren diplomats, necessitaven una llicenciatura. I això els hi va facilitar. És l'accés. Hi havia molta gent, diguem-ne, gran. A les primeres fornades, la gent, hi havia gent gran a les aules. Vull dir que no era... Jo que venia de l'any 72, que vaig arribar de Barcelona, a Barcelona, pràcticament tots eren nois joves, i qui em vaig trobar amb gent gran. És a dir, gent gran vol dir que eren més grans que jo. Vull dir, amb aquell... Vostè feia moment... classe a persones més grans? I tant. Perquè volien precisament tenir un títol que no havien pogut aconseguir. I després també va haver-hi... I jo vaig dir, una paraula que en aquell moment va sentar molt malament quan vaig fer, bueno, en aquell moment no, quan vaig fer la història inicial de la universitat, que també va permetre, diguem-ne, culturalitzar a moltes persones, diguem-ne, que, bueno, pues, no sabien què fer. És a dir, persones pues, que mestresses a casa, pues, que ja no tenien els fills, que les tardes pues, no sabien què fer, i això els va permetre també, diguem-ne, jo vaig dir en aquell moment la paraula desvegades, i va sentar molt malament, vull dir, no vaig dir cap mala intenció, de simplement persones pues, que els va permetre una oportunitat de poder-se enriquir culturalment i de poder fer allò que no havien pogut fer en el seu moment, que era estudiar a la universitat. Vist amb la perspectiva doncs, de mig segle, podem dir que aquesta ha estat una història d'èxit i que aquella decisió que vostè ha dit més política que acadèmica l'any 71 ha tingut un impacte social evident a la ciutat i a l'entorn? A veure, jo crec que aquella decisió, després, diguem-ne, desenvolupada, pensem que primer va ser aquesta iniciativa, després va haver-hi una decisió molt important, afavorida per una decisió presa a Madrid, que va ser anul·lar, diguem-ne, fer tres facultats. I després hi havia un pla molt important, això també va ser molt important, un pla maluquer, que jo crec que ha sigut el millor pla en l'àmbit de filosofia i lletres, i que no sé si es tornarà a repetir. Era això que tant demanem, de que la gent es pugui fer el seu currículum, de que pugui elaborar el seu propi currículum, d'escollir unes assignatures d'entre tot un paquet. Vull dir, el que es fa al món anglosaxó, tota la vida s'ha fet, doncs el doctor Maluquer, catedràtic, ho va instaurar a Barcelona l'any 69. I això ens va permetre fer, en aquell moment, el que era el director, el doctor Artur Joncosa, una trampa que va ser, diguem-ne, vital. Què va fer aquest home? Perquè nosaltres només podíem fer els tres primers cursos, legalment. Però com no hi havia cursos, perquè hi havia assignatures, és a dir, nosaltres no vam deixar fer assignatures als estudiants. I va haver un moment en què els estudiants van dir, escolta, jo ja tinc tantes assignatures, per tant, jo ja puc tenir el títol de llicenciat. I es van trobar que havien de donar un títol de llicenciat a un senyor perquè ja tenia la... I, per tant, d'aquesta manera vam aconseguir, no quedar-nos com a simples diplomats, és a dir, del primer cicle, i poder fer el primer i el segon cicle. Això per mi va ser important. Després va ser molt important, diguem-ne, passar a ser divisió. La divisió ens va permetre, diguem-ne, posar ja tots els fonaments per ser la universitat. I després, diguem-ne, la Universitat Rovira i Virgili va ser... Clar, allò, la divisió posa les bases del que després serà la Rovira i Virgili, no? I després jo crec que la universitat, que tenia en aquell moment un problema, i no el negaré, aquella famosa, diguem-ne, antinòmia Reus-Tarragona, aquest defecte es va convertir en virtut, perquè la universitat va saber transformar això, que era simplement una dicotomia entre Reus-Tarragona, amb una universitat de totes les comarques de Tarragona. És a dir, no Reus-Tarragona, Reus, Tarragona, Tortosa, el Vendrell, Vilaseca... Per tant, ha aconseguit que totes les comarques de Tarragona jo crec que se sentin la universitat com a algú seu. I per tant ha fet el que havia de fer la universitat, que és desenvolupar econòmica, social i culturalment totes les comarques de Tarragona. Tot aquell inici, aquella arribada dels estudis universitaris de l'any 71-72, aquell curs 71-72, es fan també al voltant d'un edifici emblemàtic, clar, l'edifici de la plaça Imperial, que tothom a Tarragona el té molt ben marcat. Explica'ns una mica com era aquella vida acadèmica en aquell edifici, perquè, clar, les instal·lacions eren molt, molt precàries. A veure, pensem que jo era un edifici que acabava de deixar la Salle, perquè s'havia traslladat a el que és avui en dia la Salle, Campus de Salades. Per tant, no hi havia res. És a dir, vam començar a ocupar pràcticament la primera i segona planta i fer jo uns minis despatxets per poder, com a mínim, atendre els estudiants. Química va començar a instal·lar, diguem-ne, tota una sèrie de
laboratoris que pràcticament se'ls feien ells mateixos. És a dir, jo recordo el famós túnel del vent, que he vist professors que encara avui en dia hi són, anar allà, diguem-ne, polint les fustes per poder fer el primer túnel del vent. És a dir, era una situació absolutament tan precària com que... I a vegades la gent diu això és un mite, no? Jo ho he fet, eh? Vull dir, donar classes amb abric, guants i bufanda, això era habitual. Calefacció, res. Feia un fred absolut. I de mica a mica vam anar tirant davant. Per exemple, també ens van ajudar molt els canvis que va haver-hi a l'Universitat de Barcelona, a l'entrada del doctor Badia Margarit, després la del doctor Bricall. Aquests rectors van, diguem-ne, apostar molt clarament per Tarragona. Per exemple, una de les coses que es va aconseguir és que, i era molt necessari, i aquí va ser l'Ajuntament, que l'Ajuntament comprés l'edifici, perquè, clar, l'edifici era de la Caixa. I la Caixa, al cap d'uns anys, també sentia una certa necessitat de poder treure un rendiment d'aquell edifici que havia comprat. Per tant, no dic que tingués interès en que marxéssim, no diria fins tan clar, però sí que volia recuperar l'edifici. I finalment es va fer una operació entre la Caixa, l'Ajuntament, que va comprar amb el 50% d'ajut a la Diputació, l'edifici. Que era un edifici que es va comprar l'any 80, jo me'n recordo que vaig ser present a la signatura de la compra entre el senyor Requesens, el senyor Maria Requesens, que abans hi havia, i el doctor Badia Margarit, i això era l'any 80. I era per 50 anys. Jo vaig dir, bueno, el 2030 això ja me'n puc despreocupar, això ja és per tota la vida. Bueno, doncs el 2030 falten 7 anys, 8 anys. Per tant, han passat els anys. Sort que no van parar i s'han fet coses. Aquesta compra va permetre que el Ministeri pogués invertir diners. Perquè, clar, el Ministeri, cada vegada que anàvem ajuts, deia, no, jo no puedo invertir en un edificio que no es nuestro. Que no tengo... I és a partir del 80 que sí que es poden fer ja inversions en millores evidents. I aquí és quan es va fer tota la reforma dels antics edificis i es va fer el nou edifici, el de la part posterior, diguem-ne, de la part a Claret. I aquí es va fer... I aquestes han estat, a vegades, decisions que han sigut molt importants per poder, diguem-ne, tirar endavant. I aquesta va ser una decisió molt important. Parlem de l'edifici com a emblemàtic. També, clar, és una època, com també apuntàvem abans amb el senyor González San Martín, que, clar, neix el 71-72, finals del franquisme, arriba la transició, devia ser una època també de molta ebullició, no? com el conjunt de la societat. I encara que la universitat era petita i tenia pocs estudis i pocs estudiants respecte a altres ciutats, m'imagino que també el caliu que es van viure aquells anys, no? Finals dels 70, principis dels 80, devien de ser especials. Sí, perquè fins i tot jo li puc dir que va haver-hi algun responsable polític d'aquesta ciutat que en algun moment es va arrepentir una mica d'haver portat estudis universitaris, perquè això va ser, diguem-ne, un revulsiu. Això d'haver manifestacions... Era un revulsiu antifranquista. Clar, un revulsiu antifranquista. Una ciutat molt pacífica. Això que els estudiants sortissin al carrer a fer manifestacions, que ens tanquéssim a la universitat, que hi haguessin assemblees, tot això, diguem-ne, era una cosa que realment era un cert revulsiu. I, per tant, vull dir, sí, per la ciutat. I això va ser un revulsiu no solament des del punt de vista social, sinó també des del punt de vista cultural. Pensem que poetes, tota una sèrie de locals, sorgeixen a partir d'aquí, a les nits. A veure, els que vivim aquí, i això també és una altra cosa important. Al principi el professorat era molt professorat que venia de Barcelona i se'n tornava. I mica en mica vam anar establint normes petites que obliguessin el professorat a residir aquí, a optar. És a dir, no volíem un professorat, diguem-ne, de pas. I això no havia de ser, de la Universitat de la Laguna, que la gent va per després anar-se'n cap a Madrid o no. Això volíem que fos una universitat on la gent s'arrelés, creés uns grups de treball i d'investigació. I, per tant, va anar molt bé, per exemple, quan a partir de l'any 83, a partir de la reforma, de la llei de reforma universitària, es van començar a crear moltes places aquí. Es van crear moltes places aquí. I el crear-se moltes places aquí va permetre que la gent, diguem-ne, aconseguís una estabilització i, per tant, pogués quedar-se ja fixa aquí i fer la seva casa, la seva família, etc.
I això, és dir, són petites coses que quan sumes expliquen, diguem-ne, tot el procés. Quan sumes, arribem a l'any 2022, 50 anys després d'aquell primer curs universitari. Vostè, que s'ho mira ara des de la barrera com a professor jubilat, però que ja està tota la vida vinculat i que coneix a fons la història universitària de Tarragona amb aquests 800 anys, amb el llibre que comentava abans, 30 anys després també de la creació de la URB, de la Universitat Rovira i Virgili, com veu ara la universitat? Vostè que s'ho mira ara, com dèiem, des de la barrera. A veure, jo crec que s'ha fet un camí molt important, s'han assolit fites molt importants, però això és com, diguem-ne, quan tu vas en bicicleta. No pots deixar de pedalar. Pedalar. Uh-huh. Perquè, a veure, hi ha hagut una sèrie de fets darrerament. Jo crec que la pandèmia és un fet important i, per tant, la globalització, tota una sèrie de qüestions que la universitat ha de canviar. És a dir, s'ha d'estar en constant canvi. És molt difícil, però s'ha d'estar en constant canvi per donar resposta, diguem-ne, a les demandes socials. Els estudiants no són iguals ara que l'any 80 o 72. Vull dir, en aquell moment, quins mitjans tenies tu per classe? Pues màxim que podies portar era unes transparències, no gaire més cosa. Vull dir, avui en dia, tots els estudiants venen a classe amb un ordinador. Per tant, vull dir, la docència ha de ser d'una altra manera. Jo crec que avui en dia totes aquelles classes magistrals tu has de replantejar. És a dir, la informació l'alumne la pot obtenir fàcilment. El que tu has de fer és infondre-li el sentit crític, veure quina és la informació que realment és bona i quina és aquella informació que no cal que se la miri o que l'ha de refusar completament. És a dir, jo crec que el professor ha de ser més un, diguem-ne, un hermeneuta, una persona de guia, de tutoria. És a dir, una mica el que ha sigut el professor anglès tota la vida. Jo és que soc molt de mentalitat anglosaxona i germànica, amb el sentit de que és l'estudiant el que ha de fer-se el seu currículum, és l'estudiant el que ha de tenir clar que ha d'estudiar, i el professor l'ha d'ajudar a obtenir, diguem-ne, les seves fites. Els reptes de la universitat són constants i, com deia el doctor González Sant Martí, mai hem de deixar de pedalar. Per tant, no podem dir estem bé. Sí, estem bé, però és que els altres també treballen, eh? Vull dir, a veure, miri, pensi que l'any 72 a Espanya hi havia, jo crec que, si mal no recordo, 12 universitats públiques. En aquest moment n'hi ha 50. No hi havia pràcticament cap privada. En aquest moment n'hi ha 28 de privades. Perquè, a més, les privades, algunes no tenen un afany de lucre, però altres sí que tenen un gran afany de lucre, perquè la docència universitària s'ha comercialitzat. S'ha mercantilitzat, perdó. És a dir, s'ha mercantilitzat i la investigació. Per tant, tu has de competir amb unes universitats, amb uns rànquings, i per tant, i els rànquings saps tu com a vegades tenen les seves trampes. Si tu una universitat fitxa a una primera figura amb tot un equip de recerca darrere, sap que al cap de l'any pot produir 40-50 publicacions i això li farà pujar el rànquing. Per tant, i tu has de competir amb aquesta universitat. I aquesta universitat no és la universitat que tens al costat, són totes les universitats del món. És a dir, avui en dia la competència no és la universitat de Lleida, la universitat de Girona. La competència és la universitat de tot el món. N'hi ha algunes amb les quals tu has de reconèixer que són altra lliga. És a dir, tu voler competir, per exemple, amb el MIT, o voler competir amb Harvard, home, ho has d'aspirar-ho. Però és com allò, diguem-ne, és la Champions. Uh-huh. Però tu tens tota una sèrie d'altres universitats amb les quals tens l'obligació. Fora d'aquestes 100 primeres, diguem-ne, les 100 top, tu has de competir amb les altres. I, per tant, has de constantment, diguem-ne, innovar, i has de constantment evolucionar, i has de constantment, diguem-ne, canviar. Perquè, si no, sí, pots haver arribat al cim, però si només et quedes al cim, hi ha més cims més amunt. Clar. Doncs amb aquest missatge i amb aquestes reflexions de present i de futur acabem aquesta conversa amb el doctor Antoni González Sant Martí, que ens ha servit sobretot per recordar des d'aquest programa aquest aniversari. S'estan fent diferents actes ja des de fa setmanes en els àmbits de químiques i de lletres per commemorar aquests 50 anys de l'arribada dels estudis universitaris a la nostra ciutat. Doctor González Sant Martí, moltes gràcies. Gràcies. A continuar disfrutant d'aquesta vida de jubilat privilegiat i gran coneixedor de la Universitat Rovira i Virgili. Gràcies per les seves aportacions durant aquests 50 anys a la Universitat de Tarragona. Moltes gràcies. Fins la propera. Avui, Antoni González Sant Martí, el convidat al Bon Dia Tarragona.